Es el vecino el que elige al alcalde. ¿Lo escuchan? Pensamos que el matrimonio entre personas del mismo sexo no es... ¿Y la europea? Joan, em puc demanar un favor? No. Porfa. No. Vinga, va, Joan, que no costa res. Sí que costa. No costa. Costa si poses El marca. meu temps. Va, aviam. Què opines de la política? És en sèrio? Bro. Els polítics. Els polítics. Els polítics. Per començar, ex a tots i cada un dels polítics. No se salva ni el tato. Són fètics, limfàtics, pútrids i patètics. Catòlics, bluffs, acòlits, bords, sucs, rucs i ètics. Amb pics de trolls i serveis paralítics. Un moment, sisplau. Pausa. Ok, Google. Definición de político. Esta es la definición del político. Persona que se dedica a la política, interviniendo o aspirando a intervenir en el gobierno de un estado, comunidad o municipio. Gràcies. Bé, doncs un polític d'aquí no fa res del que m'ha dit la meva companya. Aviam, per bé de Déu són onanistes mítics i amb gans i amb tubis corruptes i... com era la paraula? Mimitequids, toma! Omplen de sang els dorments esquelètics i el món dels pobles o els tísics polítics. I la veritat, no sé quina intenció tenia amb aquesta frase. Bé. Els polítics també són policies, porcells antipàtics, bacallaners, titellots, irrisoris, etc. Tenen sang de serp, quin fàstic, i orgasmes automàtics. És que són polítics. En poques paraules, els polítics són com l'aloe vera. Com més els investigues, més propietats tenen. Ho pilleu, no? O sigui, propietats, polítics, Us ha agradat, ¿No? Joder. Bueno, que sí. Aloe vera. Muchas gracias. Señoras y señores, muchas tardes y buenas gracias.